Benvinguts a Pagès. Esteu al Mas Bellpuig de Taradell, jo sóc en Gerard i avui teniu l'oportunitat de conèixer l'experiència d'un pagès forner des del moment en què començarem a pesar les farines fins que el pa surt del forn i l'entreguem als nostres clients. Doncs jo seré el vostre acompanyant i el vostre guia per donar-vos totes les explicacions que siguin necessàries. Veniu amb mi, sisplau. Bon dia, estem al Mas Bellpuig i avui us explicarem el procés amb el que elaborem el nostre pa. La primera fase és pesar les farines, la primera fase d'avui al matí. El dia abans hem preparat la massa mare, no sé si la veieu d'aquí, des d'aquí. Això és la massa mare, això és la base amb la que fem el nostre pa. És una barreja de farina aigua i el ferment, que és la mateixa massa mare, que sempre es va renovant, i això ho hem preparat el dia abans i ho farem servir amb un percentatge de la massa d'avui. Primer pesem la farina, fem la barreja de farines adequada a cada pa que volem elaborar. En aquest cas doncs, elaborarem un pa de llavors. I per elaborar el pa de llavors, una barreja de farina integral, posem un percentatge de blanca perquè no sigui tan espès. Després la sal, sempre mantenim l'ordre. Jo sempre mantinc l'ordre l'ordre dels ingredients, per no despistar-me i no descuidar-me en cap. Farina, sal, la massa mare, amb un percentatge que és el 40% del conjunt de tots els ingredients. Això ja ho tenim. Ara les llavors. I l'aigua. Després d'aquesta massa, després ja és el procés d'amassar. Totes les farines que fem servir són ecològiques. Alguns dels cereals que utilitzem els sembrem a la nostra pròpia finca. Tenim un molí, fem el procés de molturació aquí mateix. El que fem al Mas Bellpuig és tancar el cicle, des de sembrar el cereal, moldre la farina, fins a elaborar el pa. I després ho comercialitzem. La gent ho pot venir a buscar aquí a casa i també els hi podem portar. Bàsicament treballem a l'entorn de la comarca d'Osona. Nosaltres som una finca familiar. La tenim en conversió ecològica des de fa 15 anys i treballem aquí 3 generacions. Aquí podeu veure ja totes les masses fetes a punt, amassades, dels diferents tipus de pans que fem. El pa de llavors, el de nous i figues, el d'avellanes i panses, el pa de forment, el pa de xeixa, el d'espelta, el de camut, el de fajol. I ara toca un procés que és la fermentació en bloc. Dura 1 hora i mitja. És el temps que deixem de repòs després d'haver amassat i abans de fer el següent procés, que serà les boles, el procés de funyir. Ara us ensenyarem el procés de funyir o fer les boles, que és el que segueix el de la fermentació en bloc. En aquest procés partim la massa en peces seguint el pes dels pans que volem elaborar. Posem d'exemple el pa de llavors, que és el que hem començat abans. El primer, baixem tota la massa sobre la pastera, sobre la taula, que és una pastera, aquesta taula és una pastera. I després l'anem partint en peces. S'ha de calcular que més o menys perd una mica dintre del forn, s'evapora una part de l'aigua. Doncs són peces que si volem que facin 900 grams, doncs han de pesar una mica més de 900.
més o menys es perd un 10% del pes. I pesat totes les peces, toca el procés de funyir, que és donar tensió a la massa. Plegant una mica cada peça sobre si mateixa fins que té una certa tensió i a més aprofitem per fer-hi la decoració, que és forrar-la amb les llavors en aquest cas. I després la passem en el motlle. I això s'ha de fer amb cada pa, si és un pa de 900, si és un pa de 600, ho anem fent amb tots els pans. En aquest cas avui, si fem 80 pans, 100 pans, amb totes les masses haurem de fer això.